renovació del tast del territori al mercat de Vinaròs. Un any més comencem a presentar-vos productes del nostre territori en aquest marc incomparable que és el mercat. Marc incomparable i també un marc modern, com sempre. No passa res. Sabeu que podeu trobar el millor producte, el més fresc, sobretot producte pues, no només de la Llotja, sinó també de l'Horta. I bona prova d'això és en este primer tast inaugural que fem de la temporada 2018 en dos productes que són bàsics. Un és un producte del mar, de la Llotja, que tenim aquí al costat. Molts poquets metres ens separen de la Llotja, no tots els mercats tenen aquest avantatge. I també tenim un producte de l'Horta. Com a producte del mar tenim la galera. Estem ja quasi traspassant el límit de lo que seria la temporada de la galera, però sí que estem en una bona temporada de la carxofa, i més de la carxofa en denominació d'origen de Benicarló. Carxofa que s'està guanyant, de fet s'ha guanyat un gran puesto dins de la gastronomia, dins del panorama gastronòmic. Carxofa que podeu comprar, evidentment, al mercat de Vinaròs, i carxofa que provareu avui de les mans d'un gran cuiner. I és que tast del territori a aquestes altures pot estar més content i satisfet de poder oferir als seguidors i a la gent que veniu en estos tastos cuina feta de les mans d'una estrella Michelin com és Vicent Guimera. Estrella Michelin que avui, entre d'altres coses, doncs ens farà, entre galera i carxofa, doncs unes galeres en tempura en sobrassada, uns raviolis de galera, també un pinceo, pot ser que sigui així? Pinceo, no? O és que m'he equivocat? Pinces, són les pinces. Sí, doncs podria ser això. Un pinceo també podria ser, unes pinces de galera amb oli d'oliva. Sí, les pincetes de la galera. Qui no conegui la galera, doncs les pincetes estes, boníssimes, eh? Doncs bé, quasi ho he batejat, un pinceu, quasi ho he batejat. Unes carxofetes crues en oli i sal i també unes carxofetes farcides i confitades. Això, d'entre d'altres coses, ens sorprendrà el cuiner d'avui, Vicent Guimerà, que un dia estigui a Michelin, i també cuinat, com sempre, gràcies a la gent de la Mancomunitat de la Taula del Sénia, els seus olis mil·lenaris, als quals també doncs des d'aquí els volem agrair la seva col·laboració. D'aquí un momentet suposo que tindrem a Vins de Castelló, que ens portarà també un maridatge per al que ens oferirà Vicent, i tot això dins d'aquest primer tast. Espero que aquestes novetats de tindre ja tauleta per estar ben assentats, poder veure com se cuina i degustar damunt de la taula són algunes de les novetats que aporta enguany el tast del territori. També després vos donarem la direcció web en la que podeu trobar les receptes que ens oferiran tant Vicent com la resta de cuiners que aniran passant a través del tast del territori 2018. No m'estenc més i deixo la paraula a Vicent. Ara no te va tu? Bueno, ara farem que funcione. A Vicent Guimerà del restaurant Antic Molí i al seu equip. Porta el micro, porto molt mal. Bona tarda, senyors. Senyores, gràcies per, bueno, gràcies a Kevin, a Bull, per tornar-nos a tornar a deixar-nos estar aquí, vale? Per nosaltres és bueno, és un honor perquè ho tenim aquí a costa de casa i com ha dit ben està un mercat, vale? I poder fer això a pocs llocs ho podeu fer i crec que és algo molt bonic, d'acord? Llavors, nosaltres avui hem baixat un poquet el que seria galera. Sí que és veritat que estem fora de temporada un poc ja de la galera, perquè ara la galera ja comença a desovar, vull dir, i perd molta aigua. Però bueno, encara farem alguna cosa, encara avui us ensenyarem. A part de fer receptes en carxofa, vale? Insistiré bastant un poc en la galera. Vale? La galera realment és una de les coses que per mi és la meva nineta. Vale? Fa molts anys que treballem en ella. Vale, fa del 2008 que estem fent plats en la galera i bueno, al final al maig si no passa res el traiem un llibre, vale, tot dedicat a la galera parlant de galera i avui provareu algunes cosetes, d'acord?
Llavors, la galera com la netegem, val? Perquè arribem a casa, la comprem i el que fem... Arribem, vale, a casa i la comprem així, no? La comprem fresca, la tenim a casa, la podem fregir en quatre llets, vale, quatre tomatetes, vale, i està, no, bueno, el següent, vale, i l'oli encara més, vale? Però com ho fem nosaltres, vale? Al final nosaltres, realment, al restaurant, el que fem és treballar en poc caparassó de galera, val? És a dir, el que és tot el caparassó de galera no el fem usar, només treballem en la carn de la galera, vale? És a dir, netegem tota la galera que entra a l'antic molí, d'acord? És una faenada, sí, però... el que aconseguim en això, vale, és treure tots els punts amargs de la galera i que ens pot donar el caparassó, d'acord? Llavors, el que obtenim, vale, és això que tenim aquí. No sé, se veu la càmera d'aquí dalt? Vale? Veu els cossos de galera? Sí? Vale? Això és el que aconseguim. Com ho fem tot això? Vale? Ara us ho explicaré un poquet. Mete-me-lo a la nevera. Mireu, us arriba i us explicaré totes les parts de la galera que fem anar, vale? que realment la galera la utilitzem tota nosaltres, vale? És a dir, no deixem cap part que no ens puguem menjar, inclús el caparassó, vale? Tot ens ho mengem, però avui per exemple tot no ho menjarem, eh? Us arriba la galera així a casa, vale? Primer que utilitzem de la galera, vale? El primer que utilitzem de la galera són les pinces, vale? Les pinces tal qual, jo he dit una senyora, vostè, no? Que diu que estan boníssimes. Sí, jo li dic que sí que estan boníssimes, no? El següent estan... Jo crec que aquí està la millor carn de la galera, val? A les pinces, d'acord? Després, el que utilitzem és el cap, vale? El cap de la galera nosaltres l'utilitzem perquè realment tenim deshidratadores a casa o podem escaldar el cap de la galera, vale? L'escaldem en aigua i un poc de vinagre, una vegada escaldat, ho fiquem a secar, vale? Vostès a casa com ho poden secar-ho? Realment a un forn, vale? Però claro, haurien de tindre doncs, 12 hores al forn, evidentment no els hi surt a compte, no, vale? Són coses que a casa no, val? Però sàpiguen que el cap també molt menjaríem, lo bulliríem, lo deshidrataríem, lo passaríem per farina i molt fregiríem i molt podríem menjar i seria cruixent, vale? Lo cap i després lo cos, vale? I el cos és el que netegem ara, vale? El que fem és estisores, galera, potser vostès ja n'han enviat algú de galera a casa, no? Cuita, mireu, crua, vale? Li tallem el que serien els laterals, vale? I mos se veu per aquí dalt? Sí? Veu? I ja mos surt el cos de la galera, vale? Ja el tenim. Coses importants de la galera, perquè això no és tan senzill, vale? Penseu que la galera, si ara la deixéssim aquí un ratet fora, vale, mos se pedria tot perquè el 90% de la galera és tot aigua, vale? No tenim, el meu paper. No tenim, és a dir, hem d'anar molt en cuidado, vale? És a dir, com la podem treballar? Mireu, nosaltres mos arriba la galera fresca a casa. El primer que fem és quan arriba en bandejes a ficar-la paper de fil, galera, paper de fil, fem dos capes, vale? I congelem, vale? Congelat màxim 2 o 3 dies, mínim 2 o 3 dies, vale? Per què? Perquè la galera, si se fixen, i si se n'ha fixat mai, vale? Estes punxetes que té aquí dalt, les veu? No sé si es poden apreciar. Baix. Veu que té com unes punxetes, uns filets, uns filaments? Això es clava a la carn. Si no ho congelem, no trenca aquestes fibres per poder-ho soltar. Vale? Què passa? Que si ho pelessem en cru, vale? Mos enganxa la pell, mos enganxa la carn aquí i no les podem netejar, és a dir, les hem de congelar. I sempre les pelarem en el moment que estiguen en el moment de descongelar. Vale? És a dir, la galera encara està congelada i comencem a pelar-la. Sí? És aquest el procés. Vale? El truco està aquí. Sí? Vale? Ara ja podreu pelar tots els galeres. Sí? Vale? Llavors, mireu, començarem primer que res, vale, provant les pinces de la galera. Vale? Mireu, nosaltres el que fem amb les pinces de la galera és molt senzill. Vale? El que us dic que heu de fer és, mireu, i això és com les pipes, al final, un bon xorret d'oli, me doneu sal? Jo us deixaré 3 plats per fila, vale? I les aneu provant. Mireu, el que hem de fer és agafar la pinça, veu? Aquí, me veu? Sí? Fica'm sal, també. Vale? Mireu quina carn surt. Més melosa, la veu? Això és, vale? Anem a un gent. Vale? Això en cru, està genial. Vale? Vale? I el procés de descongelació és quan podem, vale,
Realment, jo, és una de les parts, és una de les parts que a mi, jo, me torna boig. Mireu, en la carn de la galera també fem esta pols de galera. No sé si aquí ho veieu. Sí?